consisteix aquesta campanya? La campanya Banderes Verdes d'Ecovidrio que presentem avui aquí a Mataró és una acció que engloba 23 municipis catalans que s'han unit al repte d'aconseguir la bandera verda, que és el guardó que reconeix l'esforç i el compromís dels ajuntaments i de l'hostaleria amb el reciclatge de vidre. És una acció global en la que, d'una banda, fem visites personalitzades als establiments per ajudar, facilitar i entregar cubells o contenidors si fa falta, i a més treballem conjuntament amb l'Ajuntament per garantir que tot el vidre que es pugui recollir sigui reciclat al 100%. Al final de l'estiu, amb aquesta competició, designarem 2 banderes verdes que seran per als municipis que hagin tingut millors cotes de reciclatge de vidre, on l'hostaleria també hagi contribuït més i on a més hagin pogut participar fent d'altaveu de la iniciativa. Les tases de recollida de vidre i de reciclatge són molt altes comparades amb vasos o orgànica, per exemple. Què és el que en aquesta campanya feu especialment èmfasi a l'hostaleria? És qui necessita millorar en aquest sentit? A Catalunya tenim bons resultats de recollida selectiva de vidre. Estem parlant que aproximadament 7 de cada 10 envasos es reciclen, envasos de vidre, es reciclen correctament. Som la 5a comunitat més recicladora de tot l'Estat i, en resum, podem dir que ho fem prou bé, però no podem abaixar la guàrdia. I ens interessa l'hostaleria, per què? Perquè l'hostaleria genera el 50% dels residus d'envasos de vidre d'un sol ús. La seva col·laboració és clau. És un sector on es concentra, i justament a l'estiu, la generació d'aquest residu. També volem posar de manifest que som plenament conscients que són un sector, l'hostaleria i la restauració, que aquest estiu i l'anterior i durant tot aquest any de pandèmia ha estat especialment tocat i som conscients de la necessitat de tenir cura de la nostra salut i de prendre mesures responsables amb l'hostaleria, però no per això volíem deixar passar l'oportunitat, perquè tampoc hem de baixar la guàrdia en els temes de reciclatge de residus, perquè també és tenir cura de la salut, el fet de tenir cura del planeta. Volia preguntar, clar, Mataró i el Maresme també a nivell de turisme, de la restauració és bastant important. Què suposa també per vosaltres incorporar tant la ciutat com el territori a la campanya? La campanya l'enfoquem molt a municipis costaners i amb un perfil de presència de sector turístic i gastronòmic important, i enguany poder incorporar a Mataró, la capital del Maresme, un nucli rellevant, poder-lo incorporar a la campanya i situar-lo en el mapa, si em permeteu l'expressió, posar en valor també la feina que ens consta que s'està fent des del consistori a nivell local, un esforç titànic en tot el que és la millora de la recollida selectiva de residus i especialment del vidre. Comptar amb Mataró en aquesta edició per nosaltres és posar Mataró en el mapa i òbviament donar-li molta més presència a tota la iniciativa.